Aquesta tarda es titula Ingredients per una pandèmia i ens la impartirà la doctora Anna Vilella. La doctora Anna Vilella és metge especialista en medicina preventiva i salut pública i en medicina familiar i comunitària. Treballa com a consultora sènior del Servei de Medicina Preventiva i Epidemiologia de l'Hospital Clínic i també és professora associada a la Facultat de Medicina de la UB. Les seves línies de recerca són les infeccions nosocomials, la grip i altres malalties infeccioses. Durant l'epidèmia de Covid ha treballat en el control de la infecció dins de l'hospital, minimitzant els riscos de transmissió i també realitzant estudis de contactes per identificar i interrompre les cadenes de transmissió. Dit això, doncs, doctora Anna Vilella, quan vulgui, pot començar la primera conferència. Gràcies. Bona tarda a tothom. Benvinguts en aquestes jornades que prometen ser tan interessants. I jo voldria, primer de tot, agrair als organitzadors que m'hagin convidat a una experiència com aquesta. I jo us he de dir que el meu fòrum normalment són metges, infermeres, són professionals sanitaris i alguna vegada que he sortit una mica del meu camp m'he ficat en el camp de l'educació. Però, evidentment, que és la primera vegada que em trobo amb una audiència tan distingida com són els matemàtics. Bé, jo he titulat la ponència com Ingredients per una pandèmia perquè, bàsicament, el que he pensat i com s'ha repetit ara en aquesta introducció, els matemàtics són molt importants per controlar l'epidèmia o per fer prediccions o per gestionar recursos. Teniu un paper molt important en el control d'una pandèmia i, per tant, jo he pensat que des del punt de vista de l'epidemiologia i revisant tota la literatura que s'està publicant en aquests últims temps, doncs explicar-vos o centrar-vos en els elements necessaris perquè hi hagi una pandèmia o que hi hagi hagut aquesta pandèmia i quins seran els elements que ens portin a una segona o una tercera onada. Doncs només per centrar el tema, i no repetiré els mapes ni les dades, simplement us poso aquest mapa per recordar que 13 milions de casos ja portem al món i que si jo pogués dir 13 milions de casos és el que hi ha hagut amb una pandèmia, potser diria no estic satisfeta, però bueno, fins aquí hem arribat. Però el preocupant és que el nombre de casos està augmentant i en alguns països de forma exponencial. Vull dir que la cosa no s'atura. Gairebé 600.000 morts i, per tant, estem davant d'una crisi sanitària a nivell mundial. Sí, de fet, jo crec que les persones tendim a ser optimistes i si només miréssim el nostre melic i algun país que ens envolta, podríem dir, home, no serà per tant, no? Fixeu-vos les gràfiques del Regne Unit, Itàlia, França, Alemanya, no? Vam fer la curva i ara estem en el mínim de casos diaris, però que sembla que estigui estabilitzat. I per tant podríem dir, bueno, doncs, en el fons, l'epidèmia, nosaltres almenys l'hem controlada, no? Però, i això ho sabeu perquè surt a tota la premsa, va ple al Twitter, hi ha una persona, el director general de l'Organització Mundial de la Salut, que contínuament ens recorda que la cosa no està acabada, que està molt desmandada, que l'epidèmia està viva, ben viva, i que hem de tenir paciència, resiliència, humilitat i generositat en aquests en aquests mesos que ens venen, perquè vol dir que no ens despistem i mantenim-nos alerta. Perquè, de fet, fixeu-vos, Estats Units, Brasil, Índia, Mèxic, i aquests només són exemples d'alguns països en què el nombre de casos no s'atura i segueix augmentant contínuament. De fet, si ens centréssim en la curva que hi ha hagut a Espanya, fixeu-vos-hi, això seria a principis de març, quan va començar la història, i podríem dir, home, a principis de març, si fem un símil, ja sé que és difícil amb aquesta gràfica, amb el que ens està passant ara, doncs estem a uns nivells semblants. Doncs no, perquè el que us he de dir és que, tot i que el número de casos podria ser semblant als del principi de l'epidèmia, quan comença aquesta curva a créixer, hem de pensar que els casos de principis de març eren casos que es detectaven als hospitals. Per tant, eren pacients, tots pacients que tenien complicacions. Després veureu en una diapositiva que això és una cosa, és un dels factors que hem de tenir en compte a l'hora de valorar o de saber en quin punt de l'epidèmia estem. Perquè fixeu-vos-hi ara. Ara detectem pacients simptomàtics, que serien les de les barres verdes fortes, però fixeu-vos-hi. Som capaços de detectar pacients asimptomàtics. Aspecte molt important que en el moment en què es va iniciar-se, no sabíem, primer, desconeixíem que hi havia pacients asimptomàtics, o sigui que hi havia persones que estaven infectades i que no presentaven símptomes, i desconeixíem quina era la capacitat de contagi. De fet, del que pensàvem en aquell moment, el que sabem ara, han passat moltes coses. Però el virus és llest, o sigui, el virus juga amb nosaltres, però ens avisa, ens dona temps. Perquè el virus segueix circulant. I si el virus segueix circulant i hi ha altres factors que s'hi acoplen, doncs tenim casos per rato. Podríem dir tenim epidèmia per dies. Però fixeu-vos-hi, de tant en tant hi ha repunts, podríem dir, el que mal anomenat rebrots, que no és una paraula molt epidemiològica, potser s'utilitza perquè la gent ho entén, però hi ha brots, que és normal que hi hagi brots, i aquests brots són d'una magnitud suficient com perquè ens avisi i ens posem alerta. Veieu Catalunya, Extremadura, hi ha alguna altra comunitat que també Galícia, que Galícia també ha pres mesures semblants a les que s'ha pres aquest cap de setmana a Catalunya, però que això ens manté alerta. Per tant, dit això, que seria una mica explicar una mica els aspectes introductoris d'aquesta malaltia o de l'epidèmia, més que res, jo m'he fet aquesta pregunta. Està clar, la circulació d'aquest virus dintre de la població, dintre de l'espècie humana, ha tingut un èxit brutal. I, per tant, a mi m'agradaria desgranar, juntament amb vosaltres, quins són els ingredients per aconseguir aquest èxit. Doncs mireu, són molt simples, molt simples. La presència d'un virus nou, un virus que no ha circulat mai entre l'espècie humana, això fa que el sistema immunitari de les persones sigui naïf en aquest aspecte, o sigui, no estigui preparat per rebre, no té informació d'aquest virus, per tant, no pot presentar-li, fer-li front des del punt de vista immunològic més enllà de la resposta immunitària innata que tenim tots i que s'ha mostrat insuficient. I en alguns casos s'ha tornat en contra nostra. Un virus nou, una població susceptible i una gran capacitat de transmissió persona a persona són els ingredients bàsics perquè aquesta epidèmia tingui lloc i pugui transmetre's a tot el món. Podríem desgranar més factors, podríem dir, home, hi ha elements que ens ajuden i que són, com diria jo, facilitadors, facilitadors de l'epidèmia, com és la capacitat de viatge. Evidentment, el fet que de Wuhan es traslladin a 1000 llocs del món fa que l'epidèmia es transmeti, viatgi d'un lloc a l'altre, però des de Madrid molts infectats van arribar a Catalunya, de Catalunya han anat a altres llocs del món. Ara, en aquests moments, ens arriben alguns malalts de Sud-amèrica. Per tant, hi hauria tres elements bàsics. Bé, hi ha un altre element que després veurem. Tres elements bàsics i molts elements o factors facilitadors de la disseminació, de la dispersió d'aquesta epidèmia. Però anem a veure una mica el virus. Ja sé que tots el sabeu, Ja sé que tots el coneixeu perquè, a més a més, sou tots molt estudiosos, però només anem a repassar quatre coses dels coronavirus. I més que res perquè us feu una mica la idea de a quin lloc estem. No entrarem en la taxonomia, però sí que us explico que hi ha quatre tipus de subfamílies de coronavirus, els alfa, els beta, els gamma i els delta. I que aquests dos alfa i dos beta circulen, o com he posat aquí, són vells coneguts entre els humans. De fet, aquests quatre coronavirus, competeixen cada temporada hivernal amb altres virus per causar els tan empipadors constipats, els coronavirus, el virus respiratori sincitial, l'adenovirus, i podem anar més enllà, i el virus de la grip competeixen durant la temporada per veure qui la fa més grossa, podríem dir. Però l'avantatge d'aquests coronavirus que circulen entre l'espècie humana és que produeixen o causen una malaltia respiratòria lleu. Bàsicament, la majoria són refredats. I fixeu-vos, els alfa-coronavirus i els beta-coronavirus circulen predominantment entre mamífers, gossos, gats, porcs i altres espècies animals que poden tenir un virus d'aquestes característiques. Són virus RNA, estan etiquetats com a virus gran perquè tenen uns 200 nanòmetres de diàmetre i això farà que es transmetin d'una manera determinada i que condiciona les mesures de prevenció que tots ja sabeu i que tots els especialistes o els experts només fan que repetir. Bé, doncs, on te situaríem el nou coronavirus? Doncs el nou coronavirus el situaríem en aquest grup de tres coronavirus que són els que en les últimes dues dècades han sigut capaços de produir malaltia respiratòria greu. El SARS-CoV-1, el MERS-CoV i el SARS-CoV-2. El SARS-CoV-1 2003, ens remuntem al 2003, 6 mesos d'epidèmia. Des de la Xina s'extén a diferents països del món. El país, podríem dir, el país més semblant a nosaltres, més semblant, que es va resultar afectat va ser Canadà amb 251 casos, es va extendre àmpliament pel sud-est asiàtic i algun altre país del món, però van ser casos molt aïllats, com podeu veure, els països pintats de rosa, però va ser una epidèmia que es va autoextingir i al mes de juliol del 2003 es donava per finalitzada l'epidèmia. 8.500 casos, 800 morts, un 10% de letalitat. Era una epidèmia que semblava que podia convertir-se en pandèmia i que vam poder controlar. Després sabreu per què. Després en tenim un de més recent, l'any 2013, 2012, 2013 es comença a parlar del síndrome respiratori de l'Orient Mitjà, que bàsicament afecta països com Aràbia Saudí. Bàsicament Aràbia Saudí és el país més afectat, però també hi ha altres països del seu entorn i aquí no està posat, però també hi ha alguns països europeus. Corea també va tenir algun brot important que han resultat afectats. Com tots els coronavirus, els hostes intermediaris són animals. Tots els podríem etiquetar d'origen en els ratpenats, però l'hoste intermediari podríem dir que és un animal i que, com podeu veure, en els SARS-CoV-1 es va etiquetar les civetes com animal intermediari i en el MERS són els camells. Doncs aquest encara està produint casos, té una letalitat propera al 25-30%, o sigui, és un virus més letal que els que tenim. I finalment el tan conegut que és el SARS-CoV-2. Per què li diem SARS-CoV-2? Doncs perquè el que s'ha vist és que el més probable és que es tracti d'un betacoronavirus, d'una recombinació, entre un betacoronavirus que circula entre els ratpenats i el SARS-CoV-1, aquest SARS que vam tenir el 2003. I això s'ha dit perquè els estudis del genoma mostren que hi ha similituds genètiques amb aquests dos virus properes al 70%. Bé, doncs aquest virus ja veieu que té aquestes espícules que són les tan conegudes proteïnes S, que de fet són les proteïnes diana de moltes de les vacunes que s'estan desenvolupant i a més aquestes són les proteïnes que permeten que el virus s'enganxi a les cèl·lules humanes i pugui entrar per començar la seva feina. Doncs totes aquestes espícules és el que li donen una aparença de corona solar i per això els coronavirus han agafat aquest nom de coronavirus. Fixeu-vos, i això només ho farem per repassar, però perquè ho veieu, veieu les espícules, les proteïnes S, doncs aquestes espícules s'ajunten, s'acoplen a uns receptors que són els ACE2, aquests receptors es troben en les cèl·lules de la mucosa respiratòria, hi ha receptors a mucosa nasal, però també les més importants i les que utilitzen més aquests coronavirus són les situades en mucoses respiratòries i sobretot de vies baixes i els alveols. Aquí tenim una proteasa que és un enzim que ajuda a activar aquesta unió, activa la proteïna S i fa que s'enclavi en aquest receptor i això és com si fos la clau, la clau que posem al pany de la porta perquè li obre l'entrada o li facilita l'entrada a la cèl·lula que ha d'infectar. La cèl·lula que té aquests receptors ja és la més apropiada perquè aquest virus pugui entrar, alliberi el seu RNA i aquest RNA aprofiti a dintre el nucli de la cèl·lula tota la maquinària de replicació que té la cèl·lula en si, la utilitza ell per formar nous virions i allibera i es multiplica en milions de virions. I això passa bàsicament en els alveols, que els alveols són aquests sacs del pulmó on es fa l'intercanvi d'oxigen amb els capil·lars, els glòbuls vermells, porten el CO2, arriba el CO2 aquí, perdó, i l'oxigen, l'oxigen que agafem amb la respiració passa pels glòbuls vermells i els transporten cap als diferents òrgans de la persona humana. Doncs aquest virus, veieu que ha infectat aquesta cèl·lula del teixit respiratori, que s'allibera, provoca una resposta immunitària innata, ja us dic que és innata perquè el sistema immunitari humà no té informació i aquesta resposta immunitària pot fer una hiperresposta brutal, i això parlem més dels casos greus, que allibera tot de substàncies químiques, que són les citoquines, que inicien una resposta inflamatòria brutal. I d'aquí, que ja sabeu que ja heu sentit, perquè la premsa es fa ressò de totes les notícies noves que surten a la premsa o de tots els estudis científics que es van portant, doncs que quan fa uns dies es parlava dels corticoides com únics medicaments que en aquest moment tenien èxit, doncs perquè ells frenen una mica aquesta resposta inflamatòria. Però fixeu-vos-hi, aquesta seria la paret del capil·lar, aquesta paret del capil·lar té una certa permeabilitat però no deixa passar la sang ni el plasma, a petites quantitats quan hem d'intercanviar algunes coses. Però fixeu-vos el que passa amb la resposta aquesta inflamatòria. Veieu, la paret dels capil·lars endotelials es torna més permeable, per tant, el líquid que el plasma pot sortir als alveols, els alveols s'inunden de líquid i, per tant, es produeix unes dificultats respiratòries, les parets s'eixamplen i hi ha alteracions a nivell de les cèl·lules circulants per aquests capil·lars i alteracions de la coagulació i, per tant, alguns pacients pateixen trombosis i agreugen. Però no us vull cansar amb tot aquest aspecte, que seria una mica, jo només m'agradaria que us quedés clar què és el que passa, què és capaç de fer aquest virus en les persones. I, per tant, ho deixaré aquí. Passem a la població susceptible. Parlant de la població susceptible, de seguida acabarem, perquè població susceptible és molta població susceptible. O sigui, totes les persones que viuen al món són susceptibles a ser infectades per aquest virus. Cert és, i alguna publicació ha sortit, que les persones que tenen el grup sanguini A serien menys susceptibles. Bé, i probablement aniran sortint. Segur que hi ha persones i que tenen una certa predisposició que s'infectin i altres persones que serien més resistents. Probablement hi ha alguns factors, però tot això encara està en el tinter i s'ha d'estudiar bé. Però us podeu imaginar aquí la quantitat de persones que poden ser infectades. I si veiem els volums de Xina, i deixeu-m'ho dir, deixeu-me aquesta llibertat, doncs difícilment, i veient el que passa en altres països més petits o menys poblats, per exemple, Estats Units o Brasil, veieu que la dimensió d'aquests països respecte a Xina, doncs em fa difícil creure les xifres de Xina. Però ja us dic que això és una llicència que jo m'he pres aquí i que no aniré a aprofundir perquè tampoc ho sé. Bé, però població susceptible en el moment en què entra el virus a les nostres poblacions, a les nostres comunitats. Però què ha passat després de tot allò que va ser dramàtic, que ens va fer córrer tots? Vam tenir els hospitals desbordats. Tots pensàvem que haurà servit d'alguna cosa, almenys la població s'haurà immunitzat. Doncs mireu la sorpresa. Estudi de seroprevalença, un estudi de seroprevalença fet a nivell de tota la població espanyola, i ens diu que només entre un 5 i un 6% de la població espanyola està protegida enfront a aquest virus. I no entrem a quan durarà aquesta immunitat, perquè això encara es desconeix. I totes les previsions que es fan, si 3 mesos, si 6 mesos, es basen en la immunitat que confereixen els altres coronavirus. Per tant, això no ho sabem, però sí que sabem és que tenim poca població immunitzada. I si anem per comunitats autònomes, doncs podem veure que les províncies que van resultar més afectades per l'epidèmia doncs tenen més població. Veieu Madrid un 11,3, Barcelona un 7,1, Tarragona un 1,6, Lleida, que ara té aquests problemes, un 3,7. I tot això està molt lluny. O sigui, quina seria la proporció de la població que necessitaríem que estigués immunitzada perquè el virus comencés a frenar-se, o es frenés per si mateix, que no haguéssim de posar nosaltres mesures? Doncs mireu, com a mínim, un 60%. I estem molt lluny. Fins i tot a ciutats que van resultar molt afectades, com Nova York, que tenen prop d'un 20%, estan lluny d'aquest 60%. Per tant, això és un dels factors que ens indica que les coses no s'han acabat, tenim un virus i tenim població susceptible. Per tant, el virus seguirà circulant i el virus seguirà provocant brots, per la qual cosa hem d'estar preparats. I aquest seria el mantra que hauríem d'utilitzar sempre. Hem d'estar preparats i com més preparats estiguem, més podrem fer front a aquest virus. De fet, avui he estat en una tertúlia i un dels tertulians ha dit hem d'anar sempre per davant del virus. I això hauria de ser l'objectiu de tots els que estan en aquesta lluita. Bé, hi ha un altre element, que és la transmissió persona a persona. Quan tenim un virus que s'estava transmitint entre els animals, el que s'ha vist és que sí que és veritat que si tu estàs molt en contacte amb animals contínuament, aquest virus en determinades circumstàncies pot saltar a l'espècie humana i produir petits brots, però molt localitzats perquè a part de l'animal a la persona, no té més capacitat. O sigui, el virus ha de tenir una capacitat o una facilitat perquè es pugui transmetre. I això és el que ha demostrat o ha aconseguit aquest virus. Aquest virus, hem dit, recordeu, és un virus gran. Per tant, això vol dir que aquest virus, al ser gran, es transporta a través de les gotes respiratòries que nosaltres expulsem quan xerrem, cantem, cridem, és igual, quan nosaltres respirem menys, però quan xerrem més. És gotes suficientment grans perquè no puguin anar més enllà, no poden quedar suspeses en l'aire i no poden anar més enllà de 2 metres i, per tant, precipiten. I al precipitar, contaminen superfícies i què pot passar al contaminar la superfície? Doncs que jo, si toco la superfície, em contamini les mans. Però no pel fet de contaminar-me les mans m'infectaré o em posaré malalt. El problema és que les mans generalment van amb mucoses respiratòries i si jo em porto una mà contaminada, em toco el nas, em toco la mucosa bucal, aquest virus pot infectar les cèl·lules respiratòries i per tant infectar i produir malaltia. Però jo us volia, i per això diem que hem de fer, quan fem prevenció, doncs hem de fer totes aquelles mesures que eviti la transmissió d'aquestes gotetes, i aquí la mascareta, i el contacte, i d'aquí la higiene de mans. D'acord? Les gotes i la distància de seguretat serien per evitar aquesta transmissió persona a persona directa, per contacte directe, i el contacte amb la higiene de mans. Però, per contra, i només vull fer aquest símil, hi ha altres virus que es transmeten a través de l'aire, que aquí no va per les gotes respiratòries, sinó per uns nuclis cuticulars, perquè el virus o també bacteris són més petits i, per tant, tenen capacitat de fer suspensions, aerosolitzacions a l'aire i anar molt més lluny. I aquest símil m'agrada, és un esquema del New York Times que va publicar a principis de febrer, i és que si nosaltres anem a un tren o un metro i tenim una persona infectada amb el SARS-CoV-2, veieu que, com a molt, anirà 2 metres al seu entorn. És el que diuen 2,5 metres quadrats. En canvi, si tenim un virus d'aquest que és capaç d'aerosolitzar-se, veieu la quantitat de persones que pot arribar a infectar en un transport públic. I en tenim un que és molt conegut per nosaltres, no tan conegut com a virus, que me n'alegro, sinó per la vacuna, perquè vacunem els nens, tots els nens. Però en aquestes últimes setmanes hi ha hagut moltes polèmiques i, de fet, la carta aquesta que van escriure 238 científics americans al director general de l'OMS que es replantegés això de l'aire. Per què? Perquè deien que el virus es pot transmetre per l'aire. I en part tenen raó. I en què es basaven? Doncs es basaven en estudis experimentals que s'han fet en mitjà de laboratori. Veieu, aquest és un estudi publicat al New England, en què ens diu que el virus podria estar suspès en l'aire fins a 3 hores després de desprendre'l. Que també les superfícies, això són, però no entrarem. Més estudis, en què es basaven aquests científics, no sols en aquests estudis experimentals, sinó en estudis de brots que s'ha vist que casos en un mateix brot resultaven afectats persones que estaven molt lluny dels casos originals. Però tot està condicionat. Sí que ja seria possible l'aerosolització del virus i, de fet, dintre els hospitals i en determinades tècniques que se sap que se fan aerosols, les mesures de protecció s'extremen, són més extremes, però a nivell així comunitari podríem dir, bueno, hem de patir perquè el virus per l'aire, doncs hem de patir sota unes condicions, que això ja s'han explicat, fins a cansar-nos, que és eviteu espais tancats mal ventilats i sobretot quan hi ha moltíssima gent, evidentment que molta gent en un espai en què l'aire no es renova, aquí pot haver-hi circulant o en suspensió molts virus. Però a més necessitem que hi hagi baixes temperatures, un alt grau d'humitat ambiental i que les gotes, aquestes gotes respiratòries, s'hagin estabilitzat en l'ambient. I s'estabilitzen en l'ambient quan no hi ha recanvis d'aire, quan els sistemes de ventilació no són correctes i l'únic que es fa és renovar l'aire que hi ha a l'interior. O sigui que, perquè veieu, ens mantenim i, de fet, l'Organització Mundial de la Salut ha tret un document fa 2 dies en què es reafirma en les mesures, en les vies de transmissió principals del virus, a través de les gotes respiratòries, aquelles que us he dit al principi, també a través del contacte amb menys intensitat i els aerosols en determinades circumstàncies. Però, mireu, jo us guardava un ingredient secret, com els millors dels gourmets, aquest virus també ens deparava un ingredient secret. I dic que és secret perquè no l'hem sabut fins ben avançada l'epidèmia. I per què això? Fixeu-vos, aquest dibuix ens il·lustra la història natural de qualsevol malaltia infecciosa. Un període d'incubació, hi pot haver-hi un període latent, però el període d'incubació és un període latent en què tu estàs infectat però no ho saps, tens la malaltia i després et cures, et mors o et queda crònica. I llavors hi ha un període, que això és molt important, sobretot per les mesures de prevenció, que és el que coneixem per al període de contagi, el període de contagiositat. Doncs aquesta malaltia té un període d'incubació aproximat, una mèdia de 5 dies, o sigui, aniria de 3 dies fins a 14 dies i per això les quarantenes en persones que han estat en casos confirmats es centren fins als 14 dies, tot i que ara ja s'està parlant que es podrien escurçar els 10 dies, però en principi quedem-nos entre 3 i 14 dies. I hi ha un altre aspecte important que són els casos asimptomàtics, 40%, que hi ha altres malalties que tu t'infectes, no presentes símptomes, t'immunitzes i ja està, tot resolt. Però el problema és que aquest 40% de casos asimptomàtics poden contagiar. Veieu aquí a baix, aquest és un estudi molt recent, que diu que entre el 48 i el 62% de les transmissions poden ocórrer a partir de portadors presimptomàtics. És cert que els casos asimptomàtics, que això vol dir no hi ha ni un símptoma, són més baixos que el 40%, són molt menors, però és veritat que molts casos que es detecten ara actualment, asimptomàtics, són presimptomàtics. Són persones que d'aquí 2 o 3 dies començaran a tenir símptomes i símptomes molt lleus. O sigui, són casos que, de fet, i jo tinc una companya que recordo molt bé, això era al principi de l'epidèmia, o mitjans de l'epidèmia, que ens va comentar, escolta, fa 10 dies que no tinc gust. És quan es començava a parlar que les persones perdien el gust i l'olfacte. I ella ens va dir, em crida l'atenció perquè fa 7 dies que no oloro bé i no tinc gust. Li vam fer el test i era positiva. Per tant, aquella persona que en aquell moment desconeixíem tot això, doncs podia haver estat contagiant a altres persones. Però us diré més. Aquest període de contagiositat, que nosaltres pensàvem que començava quan els símptomes estaven avançats, doncs no, els estudis de la dinàmica dels virus han demostrat que des d'un parell de dies, fins i tot 3 dies abans de començar els símptomes, la càrrega viral és molt important i, per tant, la capacitat de contagi ja és evident. O sigui, a partir de 2 dies abans de començar els símptomes, les persones contagien. I podria arribar fins a 10 dies en els casos lleus, però que podria ser molt més enllà si estiguéssim parlant de casos greus. Doncs ja ho veieu, tots aquests aspectes fan que l'epidèmia sigui difícil de controlar. Tots aquests factors, totes aquestes característiques que us he explicat, doncs ens diu això. I per què això? Doncs fixeu-vos-hi, aquest triangle que tenim aquí amb 3 colors que posa fatal, severe i mild o asimptomàtic, doncs ens indica o ens categoritza les diferents malalties infeccioses que es poden presentar. Veieu que les que tenen un desenllaç fatal seria més petit i els que tenen un desenllaç lleu o asimptomàtic és més gran perquè no maten tant a la població i, per tant, la població segueix fent vida normal. Però fixeu-vos en aquest triangle invers, que va en sentit invers a aquesta presentació de la malaltia. Aquest triangle que va en sentit invers és l'habilitat que tenim per controlar l'epidèmia en el cas que se'ns presenti. Doncs fixeu-vos-hi, les que tenen un desenllaç fatal són més fàcils de controlar que les que es presenten com a símptomes lleus o asimptomàtics. Per què això? Doncs perquè tenim un gruix de població molt important que està circulant habitualment, està fent les activitats diàries normalment, no van al metge i, per tant, estan sense diagnosticar i estan contagiant a altres persones. Dit això, què hem de tenir en compte de cara a la gestió? Doncs una és la forma de presentar-se i en relació a la que us acabo de dir. Doncs en aquesta malaltia el 81%, 80% segons les sèries, podríem matisar-ho més, però per fer-nos una idea, el 81% dels casos són lleus, és malaltia lleu, que és el que estem dient ara. A Lleida la majoria són joves, la malaltia és lleu, però quin és el problema? Que estem donant ales al virus, la capacitat de transmissió es manté i podem ser font de contagi de persones que són més vulnerables o que tenen més possibilitats de casos greus. El 14% són casos greus i el 5% són crítics i que necessiten llits d'UCI. I això és un dels factors que vosaltres heu de tenir en compte, sobretot en els models matemàtics o que teniu en compte dintre dels models matemàtics i totes aquestes previsions que feu, sobretot de cara a la gestió. I, evidentment, que un 40% dels casos no presentaran símptomes, però que hi són. Per això, aquesta dada us deia que era molt important i era el fet diferencial entre la gràfica que tenim ara, o sigui, la corba que tenim ara, i la que teníem al principi de l'epidèmia. Com ho fem per detectar? Doncs bàsicament amb PCRs, detectant el material genètic que deixa el virus a mucoses respiratòries, o sigui, es tracta d'agafar una mostra nasofaringe i aquí es busca el material genètic del virus i es detecta en aquelles persones que estan malalts en aquest moment. És veritat que la sensibilitat d'aquesta prova pot anar del 33% al 80%, que això significa que algunes de les proves negatives poden ser falsos negatius i que va molt en funció de la mostra obtinguda. Si la presa de mostra és molt important i, per tant, ho han de fer persones entrenades perquè està clar que si la mostra s'ha pres de manera correcta, la sensibilitat d'aquesta prova augmenta considerablement. I després, ja que se'n parla tant a la premsa, tenim els tests d'anticossos. Aquests tests d'anticossos són els que hem utilitzat o s'han utilitzat per fer l'estudi seroepidemiològic, o sigui, són els que ens diuen en quin estat o en quin temps està la malaltia i que detecten 2 tipus d'anticossos, en les IgMs que apareixen els primers dies i durant de 2 a 3 setmanes i que són indicatius de malaltia recent i que ja s'està generant immunitat. I les IgGs, que apareixen a partir dels 10 dies i que seran les responsables de la immunitat a llarg termini o el temps que duri. I us deia el de les UCIs, perquè fixeu-vos, només us vull il·lustrar això, aquestes serien els llits d'UCI per 100.000 habitants. Als Estats Units és un país que està ben dotat, Espanya un 9,7. Fixeu-vos que la capacitat que tenim d'UCIs està també relacionada amb la mortalitat. És un dels factors, ja us dic jo que amb la mortalitat intervenen molts factors, però un dels factors seria la capacitat d'unitats de cures intensives que té el país. I quines són les mesures de prevenció? No ens hi entretindrem gaire. Distància física permet reduir la transmissió del virus, la higiene de mans i l'ús de mascaretes. Ja veieu, sense màscares tenim una possibilitat de contagi del 17%, amb màscares un 3,9%. Però hi ha un altre punt, que el que hem dit fins ara, distància física, higiene de mans i mascareta, serien mesures individuals, podríem dir. Cada un dels ciutadans és responsable de fer-ho bé i de portar a terme això, però hi ha un altre pilar en el control de l'epidèmia, que és la detecció i aïllament precoç dels casos i seguiment dels contactes. I això és el gran repte de les administracions, perquè si jo sóc capaç de detectar, d'aïllar un cas que em generarà molts casos secundaris, si jo puc trencar aquestes cadenes de transmissió, vaig trencant l'epidèmia i estic vencent el virus. I això és molt important. De fet, tenim dos pilars de lluita, que serien les mesures de prevenció individual i l'estudi de casos i contactes. I amb això faríem... I això, sobretot ara, en aquest moment que hi ha pocs casos i que, per tant, tenim capacitat de fer-ho, que tenim els hospitals que estan respirant, doncs seria el moment de reforçar-ho, perquè és quan podem contenir l'epidèmia. Després, més enllà, hi ha altres mesures més dràstiques, com és el confinament, però quan arribem al confinament és perquè no hem fet bé l'anterior. I, per tant, és veritat que el confinament ens servirà per trencar de forma dràstica aquestes cadenes de transmissió, però jo crec que ara és temps de treballar tot el que tenim altre. I, de fet, el confinament, ja veieu, aquest és un estudi de l'Imperial College in London i l'estatista, que diu o que estudia quants morts hem evitat. Doncs ja veieu, a Espanya, amb el confinament, 450.000. Diuen que si haguéssim fet el confinament una setmana abans, això es hagués duplicat. Però jo us he dit, he intentat transmetre-us que tot és important, i ho repeteix i ho diu fins a cansar-se el director general de l'Organització Mundial de la Salut. No fer PCR soles no ens funciona, distància física sola no ens funciona, fer estudi o traçabilitat dels contactes ni les mascaretes soles ens funciona. Ho hem de fer-ho tot. Tot s'ha de fer perquè puguem controlar aquest virus i anar, sobretot, per davant del virus. I podria fer... Jo ho sento, no volia entrar en el vostre camp, però no m'he pogut resistir i fer-me aquesta pregunta, perquè aquesta pregunta és només arribo a la feina, és Anna, i què passarà d'aquí 2 setmanes? Què passarà? I, nois, jo crec, amb els meus coneixements, l'únic que em podria ajudar seria aquest, però jo tinc posada molta esperança en vosaltres. I només m'agrada aquest estudi, també us he de dir que llegir-lo em costa, però que les gràfiques he intentat entendre-les. I jo crec que tenen raó, o sigui, ens posen sobre la taula una cosa molt important, és que veieu aquestes barres blaves són els confinaments, El primer confinament és el que és més llarg, ja es diu, no? Si no ho fem ràpid i ho fem tard, el confinament haurà de ser més durader. I ja veieu aquí, doncs un confinament llarg. Però què passa quan ens desconfinem? Doncs el nombre de casos torna a augmentar. Ens tornem a confinar, aquest confinament serà una mica més curt perquè ja hem après una mica, veieu que els confinaments s'estan escurçant, però a la que deixem tornarem a augmentar el número de casos. I per què això? Doncs perquè el nombre de població immunitzada creix molt a poc, perquè ens relacionem molt poc temps. O sigui, el temps que estem desconfinats i que, per tant, pot haver-hi contacte i pot haver-hi transmissió relativament controlada, doncs és poc aquest temps i, per tant, la capacitat d'immunització és més baixa. Però què passa si nosaltres augmentem els llits o les unitats de cures intensives i, a més, tenim la sort que el virus és estacional. Veieu que aquí li ha costat més fer... Això és el que tots pensàvem o que pensem que passarà, no? Que a l'estiu anirem trampejant i llavors a l'octubre patam, no? Entre aquest virus, el de la grip i altres virus respiratoris, doncs la tindrem liada, no? Doncs aquí tindríem el virus estacional, això ens permetria respirar més temps i, per tant, si les obertures són més àmplies, la immunització de la població és molt més llarga i, per tant, aconseguiríem la immunitat de grup abans. Bé, tot això són previsions. I jo confio molt en vosaltres i en el vostre coneixement perquè ens ajudi a gestionar aquesta epidèmia i sortir-ne'n ben airosos com més aviat. Per tant, conclusions. De preguntes ens en queden moltes. No podem tancar els ulls i, per tant, hem de seguir dia a dia l'evolució de l'epidèmia al món, què està passant en l'hemisferi sud, que és a l'hivern ara en aquest moment. Per tant, per aprendre què ens pot passar a nosaltres d'aquí 2 o 3 mesos. Que les mesures mascareta, distància i higiene de mans les hem de tenir presents sempre i no se'ns poden oblidar, que, evidentment, detecció i aïllament precoç dels casos i els seus contactes, controlant els brots el abans possibles, i 2 punts que jo crec que són fonamentals. Confiar en la ciència. La ciència probablement traurà nous tractaments i alguna vacuna abans que aconseguim aquesta immunitat de grup i, sobretot, evitar desinformació i evitar difondre notícies falses o no contrastades. I ara, nois o senyors, només ens queda seguir treballant perquè ens queden moltes coses per aprendre. Moltes gràcies a tots i ja està. Moltíssimes gràcies, doctora Vilella, i gràcies per expressar aquesta confiança en les matemàtiques, en els matemàtics. Passem al torn de preguntes. Com he dit abans, les heu de fer a través d'aquesta opció de Q&A per escrit i jo les aniré transmetent a la doctora. Una primera pregunta és sobre el tema de si les persones amb un grup sanguini determinat són més susceptibles o menys. S'ha parlat del grup A. La pregunta és si el grup A és més o menys, però en qualsevol cosa penso que la pregunta hauria de ser més general i quina relació hi ha entre grup sanguini i risc d'agafar la malaltia. Bé, ho he mencionat al llarg de la xerrada. Això és un estudi que va aparèixer fa uns dies en què deia que el grup sanguini A podria ser... Ara no recordo, no voldria equivocar-me perquè no recordo bé perquè tampoc li vaig prestar massa atenció. Un únic estudi no pot fer un dogma. Calen més estudis. Jo ja he comentat que probablement hi haurà alguns factors genètics que faran que les persones siguin més susceptibles o menys susceptibles a aquesta infecció o que siguin més susceptibles que el cas es pugui complicar o que es quedi en un cas asimptomàtic o lleu. Però tot això encara ens queda molt per saber. No ens podem manifestar en aquest sentit. Una segona pregunta és sobre el tema de la immunitat. Diuen, sembla que hi ha gent que s'ha infectat més d'una vegada. Això és possible? Això seria una mala notícia? Això hi ha un estudi fet pels coreans, perquè el que sí que s'està detectant, i ho estem detectant nosaltres i ho està detectant a tots els països del món, és que persones que han patit la infecció, quan els hi fas una PCR per veure si aquella persona està curada o podem dir ja està curada, ens surt negativa, i al cap d'uns dies li tornes a fer una PCR i ens pot tornar a sortir positiu. Això era un dels factors que ens feia sospitar o pensar que era possible la reinfecció, o sigui, una persona es podia tornar a infectar pel mateix virus, i els coreans que en aquest sentit estan més organitzats van realitzar un estudi i en el que es va veure és que el virus deixa de ser viable. De fet, ara ja hi ha estudis que diuen que a partir del 9è dia, 10è dia dels casos lleus, estic parlant en els casos lleus, el virus ja no seria viable, però sí que podries trobar material genètic en vies respiratòries. O sigui que queda restes de material genètic. I per això aquestes PCRs. Per ara, aquesta és la informació que tenim nosaltres, no es considera que hi ha reinfeccions, que són restes de material genètic. Gràcies. Algú demana la referència del treball de Kiesler i altres, de la gràfica de les futures quarantenes. Això el que passa que... Jo l'he posat en la diapositiva. Si no us el passo i li passeu. Sí, si ens ho passes i ho farem arribar. És l'Alejandra Cabanya, que és precisament una ponent de demà. Sí, jo us el passo. Estava en la diapositiva, però us el passo. Si ens ho passes i ho farem arribar, sí. Una altra pregunta és si són fiables les anàlisis de residus de clavegueram. Que és un tema que també ha sortit molt. L'anàlisi de les aigües, no? Sí. L'anàlisi d'aigües, i això no s'ha fet sols amb virus, sinó que també es fa amb altres substàncies que s'eliminen per l'orina. Aquest virus no s'ha trobat en l'orina, però sí que es troba en femta. El fet que trobis virus a les aigües residuals, i la vigilància, de fet és una de les vigilàncies que s'estableixen, doncs et pot fer una mica abans que comenci l'epidèmia, et pot posar alerta. Jo crec que sí que és un sistema que funciona com a vigilància. Gràcies. Una altra pregunta és... Podem ser proactius en l'aparició de futurs coronavirus o altres virus, potser? Sí, podem ser. Ser proactius. Fa un any es podia haver fet alguna cosa per intentar predir tot això que ha passat o no? Aquesta és la pregunta, entenc jo. Sí. En general, per evitar futures epidèmies. Bé, mireu, segons com es comporti el virus, aquest ha fet un salt de forma ràpida i a més encara tenim una incògnita sobre la taula que és molt important, que no tenim identificat l'hoste intermediari, o sigui, no sabem de quin animal ens prové o quin és el facilitador perquè passi l'espècie humana. Es parla dels pangolins, però els virus trobats en els pangolins són una mica diferents del SARS-CoV-2, o sigui que tenim una incògnita important. Ho podríem preveure? Doncs mireu, tenim un exemple, que és el virus de la grip aviar. El virus de la grip aviar és potencialment pandèmic perquè no ha circulat entre els homes i és un virus de la grip nou i que es transmet d'una manera molt semblant a aquest SARS-CoV. Per tant, és un potencial pandèmic. La vigilància que hi ha epidemiològica tant animal com en persones al sud-est asiàtic, que és on tenim petits focus d'aquest virus, doncs es manté molt activa i són proactius. O sigui que en determinats virus podem ser proactius, però si ens dona sorpreses com aquest, ens agafa una mica així desprevinguts. D'acord, gràcies. Una altra pregunta. Per què no s'estan fent PCRs de forma massiva? És un problema científic, econòmic, tècnic? Ara, en aquest moment, s'estan fent PCRs de forma diríem, estem al carrer frotant a tothom, però s'està frotant a tothom que té el mínim símptoma i s'estan frotant a molts contactes o a persones que formen part d'un brot. O sigui que, Déu-n'hi-do, la quantitat de frotis que s'estan fent. Tenia una diapositiva del nombre de frotis que s'estan fent, però l'he treta perquè he pensat que m'allargaria massa. D'acord. Una altra pregunta és si, tal com has explicat, el virus afecta principalment els alveols, com és que hi ha tantes persones amb símptomes intestinals? Bé, sí. Mireu, jo és una altra diapositiva que l'he treta. No hi ha tantes persones. O sigui, els símptomes gastrointestinals, i ara no em voldria equivocar, jo crec que són un 10% de les persones que presenten símptomes gastrointestinals, perquè el virus s'elimina també pel tracte gastrointestinal i pot fer petita sintomatologia. De fet, la sintomatologia gastrointestinal no condiciona el pronòstic de la malaltia. El problema de la malaltia i les complicacions són bàsicament pulmonars. Una altra pregunta és per què aquests coronavirus, la majoria, tenen origen asiàtic? Els coronavirus o alguns virus respiratoris, podríem dir. És veritat que els virus de la grip també tenen molt... Perquè sembla ser que... I això és una hipòtesi, però sembla ser que el contacte persona-animal és molt intens en el sud-est asiàtic. Les explotacions d'aus o d'altres explotacions ramaderes són molt intenses i hi ha molta convivència entre persones i animals i això facilita el salt d'espècie dels virus. Una altra pregunta diu... Ens ha dit que les PCR tenen baixa sensibilitat. Què se'n sap de l'especificitat? És més alta perquè experimentalment és més difícil tenir un fals positiu? És més alta. Ara no sabria jo dir-te si és per això que em diu i no voldria dir coses que no sé. Per tant, però sí, l'especificitat és més alta. Una altra pregunta és... Les temperatures altes s'havia dit que frenarien el virus, però sembla que no és així. Hi ha alguna explicació? O potser sí que és així, no ho sé. No s'havia dit si les temperatures altes, si les temperatures baixes. El que tots teníem esperances és que al tractar-se d'un virus respiratori que es transmetia molt semblant a altres virus respiratoris, tinguéssim la sort que sigui estacional. De totes maneres, el fet que ara s'estigui circulant virus i que en alguns països amb temperatures altes estigui circulant virus no vol dir que durant l'època hivernal circuli amb més intensitat, perquè pot ser... O sigui, el virus ara té totes les cartes per poder circular, té població susceptible i el virus és viable. O sigui, nosaltres tampoc li fem difícil, en aquests moments no li fem fàcil que pugui transmetre's, perquè en determinades circumstàncies violem, entre cometes, doncs aquestes mesures que diem, no? Per tant, el virus pot anar sent viable. Ara, serà més viable en temperatures baixes? Això està per veure, però fixeu-vos-hi, hemisferi sud, el número de malalts està creixent de forma exponencial. Austràlia, que s'havia mantingut més o menys amb la pandèmia, l'havia mantingut controlada, ara se li estan disparant el número de casos i estem a l'hivern. O sigui que, ja us he dit al final, desconeixem moltes coses d'aquests virus, o sigui, no podem afirmar, moltes coses no les podem afirmar. Les dades mostren diferències entre homes i dones. Existeix alguna explicació? No, sí que és veritat que es diuen que alguns homes tindrien més complicacions. Per ara no tenim explicació, perquè hi ha alguna sèrie que hi ha més dones. Una altra pregunta és, en sabem més ara de tractar els malalts que abans? Redueix això la mortalitat? Probablement. probablement hem après molt, o sigui, del principi i no sols ara, dels primers dies que apareixien casos, al final el maneig del malalt es notava l'expertesa i, per tant, probablement això influeix en la disminució de la mortalitat. I d'això es tracta, que anem aprenent més en aquest aspecte. I una altra pregunta que jo no entenc, però que segurament vostè sí, que és, s'ha comentat que un dels altres problemes que té la malaltia és la hipòxia silenciosa. Què em podeu dir? No puc dir res perquè no ho sé. Per tant, no vull explicar. Probablement és perquè... No ho sé, no sé si va per aquí això, però ja els malalts, quan comencen a tenir símptomes, que tenen uns símptomes molt lleus i per això se'ls vigila les concentracions d'oxigen en sang, ja amb símptomes molt lleus poden tenir ja concentracions d'oxigen baixes en sang i, per tant, això pot indicar que l'evolució anirà a pitjor. No diria jo un mal pronòstic, però que té moltes possibilitats de ser un cas complicat. Suposo que es refereix a això, però sí que és veritat que una de les coses que hem après és que des del principi, quan sospitem el cas, se'ls ha de fer control d'oxigen, encara que no tingui massa símptomes. D'acord. Es diu que tothom passarà el virus. És així? Bé, si per exemple tinguéssim la sort d'arribar a la immunitat de grup i que hi hagués un 60% de la població immunitzada, probablement quedaria persones sense immunitzar. El 60% de la població immunitzada seria suficient com per frenar la circulació del virus, per tant ens queda un 40% que no hauran passat la malaltia. Sí. I a veure, una altra pregunta encara. Sobre els confinaments, són més efectius els d'àrees delimitades o els globals de cara a aconseguir la immunitat de grup? No, de cara a aconseguir la immunitat de grup, com més contacte entre població, millor, o sigui que menys confinaments. El que és veritat és que un confinament global és molt traumàtic, té moltes conseqüències, ja no sols econòmiques, sinó també psicològiques i socials. Per tant, fer un confinament global i dràstic, t'ho has de pensar bé. El millor és els confinaments quirúrgics perquè afecta menys població i pots afavorir el que deia la immunitat de grup. D'acord. I una última pregunta, perquè anem malament de temps, és quines poden ser les causes de les diferències de percentatge de contagis, mortalitat i immunitat en diferents països que poden tenir condicions semblants, com per exemple els diferents països mediterranis. Una mica la pregunta és aquesta. Les diferències de comportament de l'epidèmia en diferents països, quines són les causes? Hi hauria moltes causes. Jo crec que això encara no ho hem analitzat perquè s'ha tingut massa feina amb tot, però jo crec que un cop estiguem més tranquils s'hauria d'analitzar més que res per aprendre dels països que ho han fet bé. Però jo crec que hi ha primer la capacitat del sistema sanitari, la quantitat de llits d'unitats de cures intensives, això influeix molt, o sigui, la capacitat que tenen els hospitals per ingressar o per curar pacients greus. Els sistemes de rastrejos són molt importants. Els sistemes de vigilància epidemiològica potents, per exemple, un dels països exemples, Corea del Sud, en aquest té un sistema de vigilància epidemiològica potentíssim i que ha permès controlar l'epidèmia sense haver de fer grans confinaments. I després també hi ha els comportaments socials. Probablement hi haurien més factors que podríem analitzar, però que jo crec que ara ens allargaríem molt. Però jo em centraria en aquests comportaments socials. Els països mediterranis tenen una manera de relacionar-se que ja sabem, ja ho hem vist, hem sortit del confinament i ens ha faltat temps per organitzar festes, Per tant, comportament social i la capacitat del sistema per donar-li resposta i la capacitat dels hospitals per atendre pacients, jo crec que són claus. Però ja ho dic que probablement n'hi ha molts més. Moltes gràcies. Jo crec que podem passar a la següent conferència perquè anem una mica amb retard respecte al programa previst. Moltíssimes gràcies, doctora Vilella. Gràcies a vosaltres.